10 minuts per intentar respondre a aquest conjunt de preguntes que se li han plantejat. Endavant. Bueno, si me olvido, que me olvidaré de alguna, pensar que soy de Marea pensionista, con lo cual tengo mis favores. En principio, simplemente, pues esto, comentarle a David, señor González, que en Sardañola tenemos que hacer la tabla del amianto, tenemos que responder a toda una serie de problemes de desmantelamiento i per això tindríem que reunir i formar el tema del Consell. Però sobretot a nivell d'aquesta comissió, que és d'on estem, el que ha de fer el seu grup, que és un grup molt important, és fer aquest seguiment de que els plaços siguin totalment complets perquè se pugui construir a l'hospital. I totalment d'acord amb el tema de la vulnerabilitat de la persona que no té llars. O sigui, això s'ha de solucionar. Referent a la pregunta, senyor Juli, miri, nosaltres estem 100% per la sanitat pública, 100%. Amb tot i això hi ha una realitat. El mateix que va haver un problema d'urbanisme i ara se va solucionar d'una manera fent dos projectes, una part de l'hospital i l'altra el tema urbanístic. Si diguéssim estem d'acord 100% amb la gestió del taulí, segurament li dirien que hi ha puntualitzacions al taulí. El que sí és cert és que el gestioni el taulí nosaltres necessitem per davant de tot que es faci l'hospital. I el tema fonamental ara no és si ho portarà el taulí o no ho portarà el taulí, sinó que es faci l'hospital. Si vol vostè, però no aquí, sí que se podria parlar si la gestió del taulí, a pesar de que siguin diners públics, i això està clar, a lo millor hi ha una gestió a través de fundacions o algun tipus d'organisme que podrien, en tot cas, entrar en matisacions. Però, de tota manera, per la nostra part, cap problema en què estigui plantejat com que ho porti el taulí. Sí, una petita que ha passat al cap. A mi, jo tinc un cardiòleg que m'atén al CUAP de Cerdanyola-Ripollet, és del taulí. Si la solució del col·lapse del taulí és portar la gent del taulí al CUAP de Cerdanyola, no hi ha solució. Això no hem solucionat el tema. Llavors el problema és un altre. Per tant, sí a la gestió, però evidentment amb competències i amb personal necessari. Totalment d'acord. O sigui, nosaltres estem totalment d'acord com que la sanitat pública catalana sigui gestionada a través d'organismes 100% públics. Per tant, evidentment, doctores tiene la Iglesia para que conjuntament amb moviments socials i professionals del sector poguessin definir el tipus d'estructura que se tindria que donar a aquest institut de salut que s'ha comentat i demás. Ens preocupa el tema dels concerts, no tant el tema de la comissió Cerdanyola-Ripollet, que és una comissió, però clar, nosaltres com a comissió de sanitat estem dintre d'una coordinació més ampla, que és a nivell de Catalunya. I a nivell de Catalunya, que formem part dels moviments socials en defensa de la sanitat, Marea Blanca i demés, sí que hi ha una preocupació molt important referent a aquests concerts caducats en aquests equipaments hospitalaris i que s'ha de donar solució. Totalment d'acord. L'atenció primària és la primera línia. Si l'atenció primària no funciona, estem comprant tíquets per col·lapsar urgències, per col·lapsar serveis hospitalaris i demés. Amb el tema de les jubilacions, miri, soc jubilat, li dic, de Marea pensionista. Jo crec que quan hi ha una necessitat, jo m'agradaria saber això, però és una pregunta oberta, si realment del Departament de Salut us podrien informar de plantilla real que tenim i plantilla necessària que necessitaríem. No sé si això està, però és una pregunta que podíem fer. De tota manera, sí dir-li que una pandèmia no és programable, crec jo, però que una persona se jubili als 65 anys, crec que tenim 65 anys de possibilitats de saber.
i que una carrera de metge, jo no soc metge, soc una altra història, però que dura, no sé, de 10 a 15 anys entre estudis, pràctica i més, també ho sabem. Llavors, aquí el que penso que ha hagut és una dejadez de funcions, o sigui, sincerament no hem planificat, o sigui, que es jubilin 3.000 o 4.000 o 5.000 metges, això no ens assabentem d'un dia per l'altre, això ho sabem abans. Llavors, jo penso que això és una cosa que falta. Miri, no hi ha diners, no hi ha diners en molts puestos, en moltes partides fonamentalment socials. No sé per què, sempre està el tema de que quan arribem a les demandes socials, de pujada de pensions, temes sanitaris, temes d'ensenyament, no hi ha diners. A lo millor és que tindrien que, no és aquesta comissió, però sí que a lo millor tindrien que plantejar-se en alguna comissió d'aquest Parlament o del Parlament d'Espanya si els ingressos estan ben planificats. A lo millor tindrien que preguntar-nos per què un abogat, un metge o un jubilat estem pagant un 22, un 23, un 40% o més d'IRPF i, sin embargo, una societat instrumental que l'únic que fa és portar beneficis a una persona, se'n digui com se digui, la seva aportació pot ser d'un 2 a un 5%. Jo penso que potser tindríem que plantejar-nos tot això. Evidentment, és un debat que cada un té una postura, simplement. El que sí és cert és que, per exemple, un exemple molt clar que està, una de les propostes que hi ha és que, per exemple, a nivell de mútua, els metges donin, controlin o gestionin les altes i baixes de l'empresa. Sincerament. Vull dir, és com posar, lo voy a decir en castellano, al lobo al cuidado de las gallinas. O sigui, no se pot ser... O sigui, un jutge, un juez, no puede ser juez y parte. No puede ser juez y parte. La mutua comienza a tener implicaciones económicas a partir de una cierta tiempo de baja y empieza a implicarse económicamente. Y tenemos ejemplos en Madrid, fa molt poc, i en altres puestos, que una empresa privada és legítim que vulgui tindre beneficis. És legítim, jo ho defenso, això. Ara, quan parlem de temes públics, això és un debat, ja li dic. Jo respecto molt, però evidentment no estem d'acord. Miri, per últim, falta personal. Miri, jo he tingut certes responsabilitats petites de contractació de personal en una empresa. Quan se'n va el personal d'empresa, que és bo i que és competent, i necessites aquest personal, ara no entrem en si s'ha de parlar català o no. Jo soc orgullós de ser de la Vega del Sevilla, del Guadalquivir, y mi padre, que lo conociste, ¿no?, decía, aprendo catalán no para hablar contigo, sino con mis nietos. Bueno, pues, si el català és un problema, evidentment, el demanar que parlin català o com sigui. Però, evidentment, si se'n va personal competent fora, en altres puestos, a la privada o el que sigui, és responsable del que porta el control del personal en aquella empresa, en aquell servei, saber quines són les causes. I en funció d'això tindrà que posar les mides necessàries. I no sé, vull dir, a mi concretament a Cerdanyola tinc el tema del servei català gratuït, no sé, potser no li serveix a res, però jo concretament tinc amb un senyor, que penso que és uruguaià, el Conxisque aquell, és de primera, i ara desenvolupa la seva feina perfectament a Cerdanyola. Llavors, el tema de que no vulguin vindre per això que vostè comenta, sincerament, el mateix que la relació público-privada. Respecto, però evidentment no estic d'acord amb vostès. I penso que la comissió que represento tampoc. Per tant, quin ficaran dintre? S'ha de fer exactament això. Quina necessitat tenim i en funció de la necessitat que se té i definir la cartera de serveis, se tindrà que
que buscar el personal adient amb les mides necessàries que s'hagi d'agafar. I res més, perquè penso que més o menys he contestat tot. Si hi ha alguna pregunta que no he sabut fer-lo, doncs perdonin. I aquí... El que sí és cert és li asseguro, li asseguro que l'hospital se farà. Això li puc assegurar. Estem 180.000 persones presents perquè es faci. I, a més, li diré, ho van dir a Cerdanyola, ho van dir inclús a Terrassa, ho van dir a Sabadell i no ho van dir a les institucions, ho van dir al carrer. Nosaltres podem dir-lo on vulgui. Ara, a l'hospital, jo li puc... També ens van dir fa temps que no se faria una residència a Cerdanyola i se va fer. La tenim perfecta. Jo li puc assegurar i l'invitaré a les obres de l'Hospital Ernest Lluch. Totalment convençut. Perdoni que 42 segons, ja li pago després. Molt bé, senyor Laguna. Està convidat per la comissió. Molt bé. Agraïm la seva compareixença, de les persones que l'acompanyen, i de ben segur que els desitjos que ens han traslladat formen part de l'agenda de tots els grups parlamentaris d'aquesta comissió. Molt bé. Si els hi sembla, suspenem